Quan vam començar, justament, nosaltres vam sortir de l'escola i vam tenir alguns piques, perquè jo estava a l'escola i ell pujava un cop a l'any, no? Quan vas venir a veure, no sé, l'espectacle de sortida de Roní, me'n recordo que estaves bastant enfadat, perquè era un espectacle... No sé si te'n recordes d'aquest espectacle. Sí, me'n recordo dels enfados, també. Me'n recordo més dels enfados que dels bons rotllos. Mira, això marca més, no? Suposo que sí. No, però vull dir que hi havia tota una... Clar, aprenent allà... Jo no entenia que sapiguent tot el que sabíeu fer, però això ha girat, ho has entès més? Bueno, explica-ho, perquè si no... Bueno, ho he entès, mira, home, està. Arribaves allà, uns tios que portaven 5 anys dedicant-se única i exclusivament al circ, a aprendre circ, capaços tots de fer coses d'acrobàcia, d'equilibris, malabars de la bomba i no sé què, i es fotien tota una història on es plantejaven qui eren, i pensaves, com pot ser possible que aquests tios es plantegin qui són? O sigui, segurament també les nostres carències, m'entens, enfrontades, o sigui, clar, nosaltres no hem tingut la possibilitat ni d'aprendre instruments i no sé què, en comptes de tocar, no? Tocaven 2 notes i deien, ai, no sé si això m'interessa, qui soc? No? I pensaves, home, no... Bueno, no, però això era més les posades en escenes que cridaven artistes més contemporanis. Però a mi l'espectacle que em va decebre més no va ser la vostra promoció, sinó els que sortien. Els que sortien, que era aquella de que... On hi havia el Bonaventure Gacon. On hi havia el Bonaventure, que per una altra banda era brutal, o sigui, perquè de cop i volta, pam, no? Sortia un tio, o sigui, estava parlant una conversa tota seriosa, que a més jo no entenia massa el francès, ara tampoc és que l'entengui massa, però l'entenc una mica més. I de cop i volta, pam, un mortal cas, com gelat, no? I no sé, pensava, igual no he entès la conversa, o, saps? No, però bueno, perquè a l'escola aquesta el que es va proposar, o el que el Jack Lang va llançar és el fet de desplaçar el circ, de portar el circ cap a un art noble i van anar enfocats directe en el teatre contemporani i que eren coses com molt més ressentides, molt més negres també a nivell d'ambient, que aquí venint del carrer, venint de la festa, de la fira i d'així, va haver-hi un xoc de titans. I nosaltres aquest xoc també el vam ressentir perquè el primer que vam fer quan vam sortir de l'escola va ser anar al carrer, fer una exposició en Pallassos Sense Fronteres, intentar donar tot això que estàvem, vull dir, això és fundador per nosaltres i que suposo que ve d'aquí. I al mateix temps, mica en mica, també hem anat aprofunditzant una mica això i també ha anat fent canviant i suposo que el mateix espectacle que vas veure, que era bastant avantguardista aquella època, també el veuries d'una manera diferent. No, però també m'hi trobo, per exemple, amb les companyies que surten de Rivel a vegades, o les noves companyies d'aquí, que moltes vegades tinc la sensació que fan allò per agradar-se amb ells, no perquè el públic agradi això. Jo tinc una concepció una mica popular o populista, per dir-ho així, però popular i populista no com ho entenen els polítics, sinó que em sembla que, com a mínim, el pallasso es deu al públic que té, no? O sigui, tu has de mirar quin públic tens i fer riure el públic que tens, no que el públic rigui les coses de la teva gran intel·ligència, tu estàs al servei d'aquest públic, no? I a vegades em sembla que és una mica, a vegades aquestes produccions, que ja està bé, i també està bé perquè això fa que ens movem tots una mica, que ells estiguin més la corda cap allà, però que són coses com molt endogàmiques, no? Que a vegades dius, hòstia... Bueno, però jo penso que és la relació que hi poses en això, després, tant una manera, o sigui, tant el que dius tu com una altra manera de fer més centrada, penso que la primera, que aquesta noció al públic hi és, després es fa bé o malament, o et toca o no et toca i t'emociona perquè el mateix tipus d'espectacle, bueno, nosaltres, a part o sigui, no penso que estiguem centrats en nosaltres, aquesta noció del públic i fer, però és també a veure on te pots encaixar perquè el públic avanci, o sigui, no donar-li tot fet en el públic, no dir que arribes i ja està i tu veus que és una mica la vessant on te pot caure el populisme de dir Com estan ustedes? Bueno, és aquí, clar, vas a caure aquí i aquest fil hi ha gent que ho sap fer molt bé i que ho porta dintre i hi ha gent que bueno, en les dues extremitats, perquè la mateixa, a un extrem o un altre, et pot tocar i et pot fer anar a un altre, o sigui, et pot fer somiar, que penso que és una mica
la temàtica de tots els que fem espectacle, no? És poder fer canviar una mica la gent, és poder aportar una cosa més que ens desequilibra una mica, no? És per això que ho fem, perquè trobem que el que fem pot igual canviar una mica el món d'aquesta manera, la cultura, no? Però això hi ha gent que ho sap fer passar i que passa, i hi ha gent que no, i en les dues extremitats, més o menys el mateix. No, home, perquè pots trobar un pallasso d'aquests clàssics de tota la vida que diguis, hosti, això jo no ho faria mai, però en canvi tot el que funciona amb el públic i és que funciona. I després també per l'altre costat. Sí, però igual et funciona a tu, o igual no et funciona a tu, o ho trobes interessant però no et funciona, o no ho trobes gens interessant però et funciona. No, però jo no sé. Jo també amb això he fet els meus canvis, O sigui, jo, per exemple, al començament estava obsessionat de no treballar per nens. O sigui, que el pallasso no era per nens. Com pot ser el pallasso per nens si és un monstre, si va pintat, si no sé què. I en canvi, a hores d'ara, quan no hi ha nens m'enfado, perquè em fan treballar el doble, saps? Quan no hi ha nens he de treballar el doble. Perquè els grans no responen a les provocacions del pallasso, tothom està pensant què diran, si riu o si no riu, I en canvi, quan hi ha nens, això... Clar, és molt més directe. És molt més directe i molt més fàcil, no? Però jo també, com que estic amb això, també... Bueno, no, i jo ara mateix també estem en un punt que també ha evolucionat i que segurament evolucionarà. Vull dir que també depèn molt de les edats i d'on estàs i com ho fas, això. Sí, suposo que sí. El fet de si tens nens a casa o no també ajuda. Sí, què vols dir? Que quan ja no els tens, llavors sí que els vols fer riure, no? Sí, exacte.